Hola, ja estem ací? Anem a treballar un poquet? Bueno, treballar tampoc no és, És divertir-se. Voleu? Vinga, va, anem a començar. Anem a fer un potato superxuli. Agafem les tisores i anem a tallar el calcetí que tenim. Mireu, és un calcetí vell, val? D'esos que ja no serveixen. Anem a tallar un bon tros, tota la punta. Vale? Els pallet, no es talles, i si necessites ajuda, la mami o el papi t'ajuden. Vale? Hem llevat la punta del calcetí, l'anem a guardar. En el trosset que hem tallat gran, anem a pegar-li la volta. Vale? L'anem girant i li peguem la volta. I per la part que hem llevat la punta, anem a fer-li un nus en el fil. Tallem un trosset de fil, arrugo un poquet el calcetí i anem a fer-li un nus. Anem girant. Ha d'estar un poquet fort, vale? No passa res si se veu el fil, perquè després l'anem a amagar. Ho fem fort i enlluguem el fil. Espallet, un nus i un altre. Ja és prou. Podem deixar les puntes, no passa res. Perquè ara mireu, anem a tornar a girar el calcetí i això es queda dins. Vale? Ja ho tenim. Què anem a fer ara? Anem a ficar així dins arròs. Val? Podem ficar a grapaets xicotets, a culleraets. Jo vaig a intentar ficar-ho tot. Tumbem així el paquete i que vaig a caient l'arròs. Mira, fa musiqueta. Vale, poquet a poquet. Si se n'eix un poquet fora no passa res, perquè podem replegar-lo. Vale? Vale. Ok. Que parís. Vale, ja ho tenim ple. Mare meua, això pesa un poquet. Què fem ara? Una altra vegada, com abans. Agafem una altra vegada el fil i tallem un trosset. Vale. I fem un nus una altra vegada. Vale? Faré així davant que se veig. I dos. I com abans, no passa res si se queda les puntes, perquè ara, amb la punta de calcetí que havíem tallat abans, anem a fer-li un gorro. I l'anem a tapar. Vale? Se veu? Vale. Què podem fer ara? Podem fer dues coses. Podem deixar-ho així, o podem fer-li una altra vegada en el fil un nus per a que tinga cap i cos. Val? Jo quasi que vaig a deixar-ho tal qual. Vale? Vaig a deixar-ho així com si fos només el cap, però podeu fer com vulgueu. I ara podem, o bé amb el retolador permanent, dibuixar-li ullets, el nas i la boca, que se queda aixina. O podem fer una altra cosa. Podem fer amb la goma eva, que per això he dit que era opcional, podem fer ulls diferents. Ja vaig a deixar-los així que se veuen. Podem fer ulls de molts colors, podem fer boques, una trista, una contenta, un nas allargat, un nos redonet, un altre diferent per a que siga com un mostre. I quan ja tinguem tot això, anem a posar en el nostre potato trossets de velcro. De manera que quan jo ho tinga preparat, podré pegar els ulls o la boca o el nas que a mi més m'agrada. A veure si mos queda graciós. Este seria per al nas
i este seria per a la boca. Aixina que jo puc muntar-me el meu potato, a veure. Puc pegar-le estos, perquè per darrere ja tenen preparat velcro, clar. Este, per exemple, i este content, que és el que a mi més m'agrada. I si fem diferents, podem incluso canviar-les els gorros per a que se queden més bonicos. I així cada dia tinc un potato diferent. T'ha agradat? A mi m'encanta. Espero que el teu siga tan bonic i esperi una foto. D'acord? Moltes gràcies, un besito. Fins a la setmana que ve.